Benvinguts a un altre vídeo. Avui el que veurem serà com organitzar aquest Excel complet, en el qual trobarem com organitzar un pressupost personal, com organitzar un pressupost en parella i poder registrar les nostres despeses variables per tenir-les controlades molt més clarament. Recordeu que aquest Excel és de pagament o us el dono gratuïtament en la mentoria grupal i, per tant, si us interessa saber com funciona, quedeu-vos i comencem. Bé, fixeu-nos-hi bé. Aquí ja tenim el nostre dashboard. El dashboard és el resum que nosaltres tindrem de tots els diferents apartats que anirem treballant. Si us sembla, començarem per totes les diapositives que trobarem aquí sota, d'acord? I finalment parlarem del dashboard, que és on entendrem molt més bé aquest resum que haurem passat per tot arreu. Si us sembla, comencem primer de tot per els ingressos i despeses, que aquí és on trobarem el nostre pressupost mensual, que és una de les parts més importants que hem de tenir controlades. Fixem-nos-hi bé. Aquí, resumidament, trobarem diferents apartats. Comencem per aquest d'aquí, ingressos mensuals. Aquest, molt fàcil, és on hem d'anar posant els diferents ingressos que jo tingui, mensualment, superimportant. A sota, les diferents inversions que jo vagi fent mensualment. Si és un fons d'inversió, o és un pla de pensions, el que vosaltres cregueu, ho anem apuntant aquí. A sota trobem els estalvis mensuals. Aquí fixeu-vos que trobarem algunes taules que hi haurà cel·les bloquejades. Per què? Perquè veurem que aquestes cel·les ja s'actualitzaran en simplement modificant alguna cosa en alguna de les altres fulles de l'Excel que veurem. D'acord? Per tant, aquí fixeu-vos que estalvi trobarem fons d'emergència, superimportant, la parella, per tant, quan estalviem amb la parella, i els objectius que ens suposa que haurem d'estalviar cada mes per complir aquests objectius que ens plantegem. D'acord? Perfecte. Si ens anem a l'altra banda, a la banda dreta, trobarem les despeses mensuals fixes. D'acord? Per tant, això, molt important, aquí registrarem les nostres despeses fixes. Recordeu, les fixes són totes aquelles que són necessitats, per tant, que he de pagar sí o sí. I fixeu-vos a l'últim apartat, aquí on hi diu aportació parella, d'acord? Aquí el que ens sortirà és ja quants diners hem d'aportar conjuntament quan nosaltres ja comencem a fer el pressupost en parella. D'acord? Això ja ho veurem en una altra diapositiva, però que quedi clar. A sota trobarem les despeses variables. En aquest cas, doncs recordeu que les despeses variables és tot allò que són desitjos o coses que volem fer, però que si un dia volem, podem deixar de fer. Fixeu-vos que aquí hem posat el gimnàs, que és un clar exemple, i per altra banda el primer és un pressupost variable, que com ja sabeu és molt important tenir controlades un pressupost de despeses variables, ja que és el que més problemes normalment ens portarà al llarg del mes. D'acord? Per tant, aquí, fixeu-vos-hi bé, que això ens servirà després, aquesta persona s'ha marcat 500 euros per poder gastar despeses variables. Sí? Fins aquí tenim el nostre pressupost. A la banda esquerra tindrem el nostre formatget on ens dirà els percentatges. Recordeu, segons la regla del 50-30-20 en aquest cas. 50% de despeses fixes, per tant, en aquest cas anem molt bé. 28% de despeses variables, per tant, anem molt bé perquè hauria de ser fins a 30. I aquest 20% que ens quedaria per poder estalviar o invertir. Fixeu-vos-hi bé, sempre trobarem una part que hi diu el remanent, que el remanent és tot allò que ens quedarà un cop haguem gastat tots els diners que ja ens hem pressupostat. Sí? Per tant, en aquest cas, podríem dir que aquest pressupost lliga i que és amb números positius. Per tant, el podem complir. Fixeu-vos bé que aquí a sota hem elaborat una gràfica, una taula diferent, que és per poder repartir la nostra paga extra. Us l'explico ràpidament perquè això ens pot ser molt útil si es vol utilitzar. Sí? En aquest cas, nosaltres hem de posar quan és la nostra paga extra. Sí? Jo aquí he posat 1.300 euros. Com funciona? Doncs bé, segons els percentatges d'aquest gràfic que tenim aquí, que és el de la regla 50-30-20, ens reparteix aquests diners de la paga extra perquè ens els puguem organitzar equitativament en els diferents casos que nosaltres vulguem. D'acord? Fixeu-vos. Gastos fixes i variables. Doncs bé, en el total serien 936 euros que hauríem d'aportar aquí. Això ens serveix, fixeu-vos, perquè, per exemple, imaginem-nos que tinguéssim un crèdit, doncs per amortitzar aquest crèdit. Imaginem-nos que algun mes amb les despeses variables ens hem passat una mica, doncs per poder inflar una mica més el compte i per poder-nos quedar en un balanç millor.
Això ens servirà per poder-nos organitzar una mica més com vosaltres vulgueu. La inversió, doncs aquesta és fàcil. Aquests diners ja haurien d'anar directament a fons que en aquest cas té aquesta persona per invertir. Aquests 278 euros d'estalvi, perfecte, doncs per complir aquests objectius o per anar augmentant el fons d'emergència. Sí? I aquest remanent, doncs que podem decidir una mica com el que nosaltres vulguem. Doncs invertir, o estalviar, o guardar el compte, decidim una mica nosaltres, o gastar-nos-ho. D'acord? És una mica per poder tenir una idea i organitzar-nos aquestes paga doble, perquè moltes vegades el que passa és que ens ho gastem tot i ja no ens queda res. I d'aquesta manera som molt més conscients de com podríem distribuir-la. I aquí tenim el nostre pressupost. Anem a una altra pestanya, que començarem per aquí, que és la gestió en parella. D'acord? Aquí trobarem com poder organitzar-nos les finances amb la nostra parella. Fixem-nos-hi bé. En la part primera d'aquí al mig, fixeu-vos la taula aquesta al mig, ja no hauré d'apuntar res, perquè aquí jo ja ho he fet en el meu pressupost, per tant ja em sortirà reflexat les meves despeses fixes. Sempre seran les fixes. Amb el meu sou, i aquí doncs apuntarem el vostre nom. D'acord? A la banda dreta haurem d'omplir les despeses fixes de la nostra parella. D'acord? Per tant, haurem de ficar el sou que cobra i les seves despeses fixes. Ja ho sabeu, que és molt important poder saber les despeses fixes de cadascú i el sou que cobra cadascú per poder localitzar el valor net, el sou net que tindrem. En aquest cas, fixeu-vos que després de pagar les meves i que pagui les seves, ens queda 1.400 euros nets a mi i 931 euros a ella. Per tant, a partir d'aquí, ara anirem a omplir les despeses conjuntes, ens calcularà els percentatges. Fixem-nos-hi bé, a la banda esquerra, aquí és on anirem omplint les despeses fixes conjuntes que tenim. D'acord? Per tant, tot allò que conjuntament paguem. En aquest cas, doncs, fixeu-vos que hem ficat la llum, l'aigua, les escombraries, i això ens suposa un total mensual de 447 euros. Perfecte. El sou guanys conjunts ens suposen 2.331, per tant, ara ja sí que podem saber quin percentatge equitatiu podem pagar cadascú. I aquí ho trobarem aquí sota, en aquestes dues taules. Fixeu-vos doncs, que a mi em suposarà 60%, per tant, 268, i a la meva parella un 40%, 179. Per què? Doncs perquè a mi em queda més sou que ella. Fixeu-vos que això, per veure l'equitativitat aquesta que parlàvem, queda molt clar en aquests dos gràfics d'aquí. Fixeu-vos que el remanent que queda a les dues parts, que és aquest diners que podem utilitzar per a diferents coses, és molt semblant i això és el que volem aconseguir. Que encara que el sou sigui molt diferent, que cadascú tingui proporcionalment una part dels diners per poder gastar amb les seves coses. I igual de les despeses, que quedi molt equitatiu. L'últim apartat que hem de tenir en compte és aquesta part que hi diu extra d'oci i estalvi. Aquí simplement el que haurem de fer és parlar amb la nostra parella si volem ficar-hi un plus per poder-nos, per exemple, gastar conjuntament, doncs si anem a un restaurant o ens anem al cine i poder pagar de la compta comuna, i si volem començar a estalviar, a poder començar a crear, per exemple, un fons d'emergència conjunt o estalviar per unes vacances, què volem anar portant conjuntament. En aquest cas, doncs, aquestes persones han decidit extra oci posar 20 i 20, per tant 40, i estalviar 50 i 50, per tant 100, cada mes per complir doncs, algunes de les coses que ells vulguin. I aquí tindrem registrat el nostre pressupost en parella. Superimportant. Sí? Continuem. Fixeu-vos-hi bé. Ens anem a despeses variables. Bé, doncs, en aquest apartat, fixeu-vos bé, aquí trobarem el llistat de despeses variables i fixeu-vos bé que són subcategories. Aquí només parlarem de subcategories, tant a nivell mensual com fixeu-vos a nivell anual, i ara ho veurem. A nivell mensual, fixeu-vos que tenim aquí al costat, trobarem tot el llistat de subcategories que haguem apuntat nosaltres a l'apartat de dades, que ja veurem. D'acord? Per poder veure cada mes, fixeu-vos-hi bé que aquí teniu el gener del 25, per exemple, però en el cas que a mi m'interessés, per exemple, jo podria veure el febrer del 25. En aquest cas, fixeu-vos bé que ja se m'ha canviat cap al febrer del 25. Molt important aquí perquè ho tingueu en compte. Sempre s'ha de posar el mes barra any. Per tant, fixeu-vos bé, mes barra i l'any. I en aquest cas després s'actualitza. No posarem mai el dia
perquè el dia llavors ens despistarà. Sempre nosaltres entrarem les dades ficant el mes i l'any per poder tenir un còmput general més específic. D'acord? Per tant, en aquesta banda, fixeu-vos-hi bé que ens trobarem doncs, el total que ens hem gastat al mes de subcategories i aquí sota, fixeu-vos bé el que parlàvem abans, ja ens surt el pressupost per mes que ens havíem marcat i també ens diu com hem anat. En aquest cas, fixeu-vos quina casualitat, ens hem quedat a 500. Per tant, perfecte. No ens hem passat ni ens han sobrat. Molt bé. En la gràfica d'aquí al mig, fixeu-vos-hi bé, trobarem, com us he dit, anualment. Vol dir, el 2025, fixeu-vos-hi bé, tot aquest any 2025, la quantitat de despeses variables que hem anat gastant. Per tant, podríem dir que aquest 2025 amb el que hem gastat més és en supermercat, que hem gastat 433 euros. D'acord? En el cas de que, per exemple, volguéssim canviar d'any i anéssim al 2026, que en aquest cas només tenim una dada d'entrada, que ja ho veieu, només tenim que de farmàcia ens hem gastat 50 euros. Ara ens anem a l'últim apartat d'aquí, que és la part d'objectius. Fixeu-vos-hi bé. Aquesta serà molt important tenir-la molt clara, perquè és una de les parts que costa més d'aquest pressupost, és tenir clar els objectius que nosaltres volem anar complint. En aquest cas, fixeu-vos-hi bé, tenim els següents llistat. Aquí nosaltres apuntarem quins són els objectius que volem complir. Al costat tenim l'import, per tant, quants diners suposa aquest objectiu. I a la del mig trobem els mesos, que aquí, fixeu-vos bé que ho hem de posar en mesos, no anys, que volem aconseguir aquest objectiu. A partir d'aquí, quan haguem omplert això, fixeu-vos que ja ens fa el càlcul. Aquí ens diu que hem d'estalviar, per exemple, per anar de vacances, en 2 anys, 166 euros al mes i que és un termini a mitjà, perquè suposa més d'un any. D'acord? De la mateixa manera, doncs, per exemple, si ens volem comprar aquesta bici, a un any ens hem d'estalviar 25 euros i ens suposa un objectiu a curt termini. A sota, fixeu-vos que ens diu l'estalvi. Sí? Partim aquí de desitjos, aquí partim d'estalvi. I aquí trobarem sobretot el fons d'emergència, que ja sabeu que és molt important tenir-lo en compte. Aquí és on hauríem d'apuntar quin fons d'emergència ens falta per a poder aconseguir, els mesos que volem aconseguir-ho i de la mateixa manera ens dirà quan hem d'aportar cada mes per poder-lo aconseguir. Aquí hi ha la taula aquesta que teniu aquí sota, molt fàcil, és un resum, tenim els desitjos, tenim l'estalvi, i quan suposa a curt, a mitjà i a llarg termini. Tot això, fixeu-vos-hi bé, i recordeu-vos-en perquè ens sortirà el dashboard, que dèiem que era el resum de tot plegat. D'acord? Dit això, ara ja ens anem a l'últim apartat, que és l'apartat de dades, que aquest serà molt important perquè és on anirem registrant totes les nostres despeses. D'acord? Variables, en aquest cas, sempre parlem de variables perquè les fixes ja les tenim registrades al nostre pressupost. Fixeu-vos, a despeses variables trobarem que hem de fer dues coses per tenir-ho molt controlat. La primera és una llistat de categories. Totes les despeses que anem tenint les hem de poder classificar amb unes categories concretes, que seria una bossa gran. Per altra banda, hem de poder fer subcategories d'aquestes categories. Per tant, a l'apartat de casa, per exemple, nosaltres hem posat mobles i hem posat jardí. D'acord? Per tant, fixeu-vos que ja és el que ens surt en aquella pestanya de despeses variables que hem vist, que ens sortien les subcategories. D'acord? I de la mateixa manera amb les altres. Què aconseguim aquí? Doncs fixeu-vos-hi. Aquí aconseguim que un cop nosaltres ja tenim aquestes categories o categories registrades, puguem començar a omplir les nostres taules de despeses perquè, a més, ens puguem anar registrant. Fixeu-vos que en aquesta fletxeta afegim una fila i amb aquesta creueta la traiem. I anem a fer un exemple, per exemple. Afegim una, val? Imaginem-nos que és l'1 del 26, per tant, el gener del 26. Seguim amb l'exemple. Imaginem-nos que hem anat a... ho invento, a gasolina. Vale? Per tant, tenim categoria mobilitat, concepte gasolina, perquè hem anat a posar gasolina, i imagineu-nos que hem posat 50 euros. D'acord? Per tant, aquí ja tenim una despesa registrada. Com ho fem per actualitzar-ho i perquè ens surti registrat? Haurem de clicar al logo d'Economitza. Si jo clico, ja se'm registrarà automàticament. Sí? Per veure això, com funciona, ens n'hem d'anar al dashboard, que és el que us he dit al principi, que veuríem a continuació. Fixeu-vos-hi bé. Aquí trobarem el resum de tot el que hem anat fent. El pressupost personal que tenim. Quan ens suposa cada una
i quan fiquem a cada un dels apartats. La gestió en parella, quan és el percentatge que jo fico, quin remanent em queda i quina és l'aportació que fico. I, per altra banda, el mateix que hem dit, quan estalviem i quan fiquem per oci extra. I el total. D'acord? A l'apartat tercer veurem les despeses variables. Fixeu-vos que aquí tenim les categories. Quan gastem cada una de les categories. I aquí és on podem jugar. Imaginem-nos, doncs, si estem al 2025, al gener hem gastat tot això i al febrer, si el clico, m'ho canvia. Fixeu-vos que aquí tenim només les de febrer. I si ens en anem al 2026, en aquest cas només tenim el gener, i fixeu-vos que ja ens ha sortit la mobilitat, aquests 50 euros que hem ficat de gasolina, registrats aquí. No ens surten més mesos perquè representa que no n'hem fet més. A mesura que anéssim registrant més mesos, ens aniria sortint més despeses per poder comprovar i revisar. D'acord? I en l'últim apartat, fixeu-vos que aquí sota ens surten els objectius, a curt, a mitjà i a llarg, quan hem d'anar ficant, i a la part de dalt ens surten les despeses variables de forma anual. D'acord? Per tant, quan hem gastat cada mes les despeses variables, però ens sortiran tots els mesos de l'any per poder veure, doncs, com ha anat evolucionant tots els mesos al llarg de l'any. Aquesta línia vermella, fixeu-vos que aquí ho diu màxim per mes, ens ajudarà a poder saber si ens hem cenyit o no amb el nostre pressupost. Recordeu que ens havíem ficat 500 euros, per tant, al febrer l'hem complert, però al gener ja veiem que ens hem passat molt. Sí? Dit això, l'últim apartat trobareu aquí on hi diu enllaç. Trobarem aquí dos enllaços que ens poden ser molt útils. Un és el meu canal de YouTube per veure diferents explicacions sobre diferents coses que us poden interessar i l'últim, el meu LinkedIn, perquè pugueu veure doncs, les diferents formacions i serveis que us ofereixo. Dit això, moltes gràcies i ens seguim veient en diferents vídeos.